Sobre un tauler on es juga a escacs. Abans de conèixer les peces que conformen aquest meravellós joc, els voldria mostrar les característiques principals que té aquest tauler. Com veuran, és de dos colors, un de clar i un altre de fosc. A cadascun dels quadres que el conformen en direm casella. I com podeu veure, es van alternant. En total, un tauler d'escacs té 64 caselles. Quan treguis el joc del seu estoig i col·loquis el tauler, assegura't que el quadre inferior dret sigui el clar. És una regla que sempre has de tenir en compte. Aprèn-te-la bé. En alguns casos, els taulers venen marcats amb lletres i números. Això en facilitarà la col·locació, perquè on estiguin les lletres, hi hauran d'anar les peces blanques. Ara bé, què faran quan tinguem un joc d'escacs de fusta? Li preguntarem a la Peonina. Peonina, necessitem la teva ajuda per aprendre com és la col·locació del tauler. Tinc un escacs de fusta i, com veuràs, aquest tauler no té ni números ni lletres. Saps com l'hem de col·locar per començar a jugar? És clar, Patxon. En obrir el tauler, el posarem d'aquesta manera, ens assegurarem que el darrer quadre, que està a baix de tot, al costat dret, ha de ser el més clar. Excel·lent, Peonina. L'acomodament incorrecte del tauler és un error molt comú que cometen persones que comencen a jugar. Escacs, amb aquest exemple, ja no hi haurà cap dubte. Ara que ja vam aprendre la manera de col·locar el tauler, em podràs ajudar platificant-nos sobre les peces que el conformen i la seva col·locació. Per suposat que sí, Patxon. Es compon de 6 peces diferents. El peó, el cavall, l'alfil, la cruz, la reina i el rei. A veure, repetim tots després meu els noms perquè se'ls vagin aprenent. Peonina, cavall, alfil, dat, Peonina i reng. Que fàcil que va ser això, Peonina. Quan ja vam conèixer les peces, els ensenyarem als nostres amics la seva col·locació inicial al tauler. En total, hi ha 8 peons per bàndol, que hem de col·locar sobre la segona fila del tauler, tal com ho estem fent ara mateix. Ara agafarem les 2 torres. Aquestes van a les cantonades sobre la primera fila. Un cop les torres ja han estat col·locades, agafa els cavalls i posa'ls al costat de les torres. Les peces que segueixen són els alfils. Posa'ls a un costat dels cavalls. Això és! Molt bé!
Finalment, hi van els reis. Hi ha una regla que has de tenir en compte per col·locar-los. La reina sempre va a la casella del color. Si ella és blanca, la col·locaràs a la casella clara del tauler. Si fos negra, a la fosca. Així que, nens, on posaran la seva reina blanca? En aquesta casella o a l'altra? Perfecte. Ara, el rei serà col·locat a la casella que falta per ocupar. Ara m'agradaria que vostès intentin posar les peces. Col·locaran en aquesta ocasió les peces negres. Deixin, demano a Bonia que ens ajudi traient les peces blanques. Bonia, podries ajudar-me amb això? Moltes gràcies. Les posarem de nou compte. Els pregunto, on col·locarem els peons? A la fila 8, a la fila 7, a la fila 6. Bé, els col·loquem a la 6a fila. Ara col·locarem les totes. On les posem? Super! Les totes van a les cantonades. Aquí prenem ara. Els cavalls. On els hem de col·locar? 10. Al costat dels dobles. I les alfils? On els situem? Que bé! Al costat dels cavalls. S'hi aproxima la part més difícil de l'acomodament de les peces. Saber on va la reina. Recorden quina és la regla? On ha d'anar la dama? El color. Molt bé. On es col·locarà la peonina negra? Excel·lent. I, per últim, el més fàcil de tots. On col·loques el rei? Sí que és. A l'única casella que queda lliure. Caram! Aprenen ràpid. Acaben de guanyar 2 estrelletes al front. Realment no és difícil saber com s'acomoda el tauler i les peces. Els recomano que el practiquin a casa amb el joc d'escacs. Ensenyeu-li a la seva mare, al seu pare, als seus avis i als seus amics el que van aprendre en aquesta lliçó. Segur ho faran tan bé com ho van fer fa un moment. Hem acabat aquesta lliçó. Passem a l'altra aula de la nostra escola per aprendre el moviment de les peces. Vaja!